porqueta. Hola, em dic Pepa. Us presento en Jordi, el meu germanet. Ara ve la nostra mare. I ell és el nostre pare. Pepa la porqueta. La neu. Avui la Pepa i en Jordi estan molt contents. Per la finestra veuen que neva. Mare, podem sortir a jugar a la neu? Sí, però hi fa molt de fred a fora. Us haureu d'abrigar molt. Visca! També us heu de posar la gorra, la bufanda i els guants. A fora hi fa un fred terrible. La Pepa i en Jordi s'han de posar la gorra, la bufanda i els guants. Vinga, va, correm! La Pepa i en Jordi deixen la neu plena de petjades. Els agrada molt fer petjades a la neu. Ostres! No riguis, no fa gràcia. Ara juguem a tirar-nos boles de neu. La Pepa ha fet una bola de neu. La Pepa i en Jordi s'ho passen molt bé. Jordi, no te'n vagis, vine cap aquí. Ai, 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 que potser s'estan esverant una mica massa amb les boles de neu. No ho volia fer. Ara juguem a fer un ninot de neu. Ara la Pepa i en Jordi fan un ninot de neu. Primer fan el cos. Això d'aquí serà el cos del ninot de neu. Ara fan el cap. Li falten els braços, els ulls i la boca. En Jordi ha trobat uns branquillons per fer els braços. La Pepa porta pedretes. Són per fer els ulls i la boca. Ara ja té cara. Molt bé, ara només li falta el nas. La Pepa ha trobat una pastanaga. I ara el ninot de neu ja té nas. Fa cara d'estar content, aquest ninot de neu. Però potser té una mica de fred. Li hauríem d'anar a buscar roba perquè no passi fred. En Jordi ve amb tot de peces de roba per abrigar bé el ninot de neu. Li posen una gorra, una bufanda i uns guants. Mare, pare! Veniu, mireu! La mare ve amb la gorra, la bufanda i els guants. Caram! No havia vist mai un ninot de neu tan ben fet. Quin fred que té el pare! Ha sortit sense gorra, sense bufanda i sense guants. Pare, com és que no portes la gorra, la bufanda i els guants? Perquè no els trobo enlloc. No sé pas què se n'ha fet. I jo em penso que ja sé on són la gorra, la bufanda i els guants del pare. És clar! Els porta el ninot de neu. Ostres!